La Júlia gira cua i se'n torna decidida cap a la porta metàl·lica. Però què feu? Torneu-hi, què feu? L'Anna empeny la Maria i la fa caure de cul a terra. La Júlia corre cap a una porta i s'hi troba dues noies bloquejant-la. Torna cap a la porta metàl·lica. Maria, Maria! Adéu! Descansa, Maria! L'Anna i el seu grupet fan adéu amb la mà cap al carrer. Es giren cap a la porta i miren satisfetes la Júlia entre els barrots. Què? L'Anna li envia un petó a l'aire i se'n van. Anem. La Júlia se les mira aferrada als barrots, amb ràbia. Abaixa la mirada, respira profundament i l'alça. En majúscules blanques, el títol: Ni un dia més.